obrim una nova edició de La Plaça, el programa d'entrevistes de Canal Taronja Noia. Avui volem parlar de futbol femení. Si fos un home, la nostra convidada, podríem dir que estem davant d'Andrés Iniesta, Leo Messi o Gerard Piqué. Ella ha jugat al mateix nivell que tots aquests jugadors que són estrelles mundials. Ha jugat a primera divisió amb el Barça, amb l'Espanyol, també ha jugat en altres equips com el Sant Gabriel i el Levante Las Palmas. Va començar la seva etapa al club de futbol Igualada, ha disputat una Champions, els partits de prèvia d'una Champions, també té entre el seu palmarès una Superliga, 3 Copes de la Reina i 4 Copes de Catalunya, a més de ser una de les fundadores del primer equip de futbol femení a Igualada. Seria una gran estrella en el cas de que fos un home, però és una dona i l'esport femení encara no està al futbol femení al mateix nivell que el futbol masculí. Ens acompanya Marta Cubí, avui a la plaça de Canal Taronja. Volem parlar de la seva trajectòria ara que ha decidit penjar les botes, retirar-se com a jugadora als 33 anys i engegar a partir d'ara una altra etapa com a entrenadora, seguint lligada a l'Igualada, on va començar i on ha decidit acabar la seva etapa esportiva com a jugadora. Marta Cubí, benvinguda a la plaça de Canal Taronja. Hola, encantada. Has penjat les botes. El darrer partit de Lliga va ser el 22 d'abril. El darrer partit, però, de la temporada va ser el diumenge 17 de maig, perquè hi havia les fases de la Copa Catalunya. Una vegada va acabar aquest últim partit del dia 17 de maig, què vas sentir? Bueno, la veritat és que després del 17 de maig, no, que més ens van eliminar de la Copa Catalunya, llavors, per això no, es va juntar, no, el sentiment col·lectiu a l'individual i va acabar així com una mica com trist, no? Que m'hagués agradat poder passar de fase i seguir jugant i que sigui un parell o dos de partits, però bueno, emocionada, nostàlgia, no? Una mica de nostàlgia, però també contenta i amb ganes de seguir endavant, no? Perquè què se sent després de tota una vida dedicada al futbol com a jugadora quan et treus les botes i saps que aquell ha estat el teu últim partit de competició? Bueno, sobretot venen molts records de tota la gent que ha anat passant al llarg de la meva vida futbolística, no? D'entrenadors, de directius, de companyes. He fet un resum mental molt extens i amb molta emoció de tot el que he pogut viure, no? Que gràcies al futbol he pogut complir molts somnis, viure grans experiències i per què no? Doncs també poder haver fet molts gols, poder guanyar títols, però jo crec que això m'ha quedat una mica en segon terme i em quedo molt més amb tota la gent de dins. Vas començar la teva etapa com a jugadora a Igualada, la teva ciutat, amb aquell primer club que vau crear, el Club Esportiu Igualada de Futbol Femení, que va ser l'embrió del que després seria el futbol femení, ja integrat dins el Club de Futbol Igualada. Vas començar, doncs, amb aquesta primera etapa i la creació d'aquest club a l'any 97 i ara has decidit acabar la teva etapa de jugadora a Igualada. Per què aquest retorn a la ciutat les dues darreres temporades de la teva trajectòria? Jo crec que és posar el final perfecte, no? Potser una mica. He volgut ser com de pel·lícula, no? Arrodonir. Arrodonir i tancar el cercle. Jo crec que és una mica això, tancar el cercle. He tingut la sort de poder jugar molts anys a primera divisió, l'Igualada estava a segona, amb alts i baixos durant l'etapa que jo no he estat, no? I ara ja portava uns anys estable a segona i realment jo ara estava jugant equips de Barcelona que estaven a la mateixa categoria que l'Igualada, no? Levante Las Palmas estava... m'enfrontava contra l'Igualada i va arribar un moment que vaig dir és una tonteria estar defensant els colors del Levante quan podria estar defensant els de l'Igualada, no? Jo visc a fora d'Igualada perquè treballo a Barcelona, però m'era igual, no? Casa meva és casa meva i sempre m'he sentit molt igualadina i considero que ho soc, no? Però, tot i que porto 13 o 14 anys fora, doncs jo crec que era fer el final perfecte i tancar el cercle i poder col·laborar i ajudar amb el que pugui també a l'Igualada, no? Aquest blau de l'Igualada, doncs, el portes al cor, no? I tant, sí, sí. Parlarem de tota la teva trajectòria. Hem començat pel final, pel que ha passat aquestes darreres setmanes, però anem als inicis. Quan Marta Cubí té el seu primer record amb una pilota als peus? És molt complicat. Jo tinc, de tota la vida, tota la meva infància, jo em visualitzo jugant amb una pilota, amb els meus amics de l'escola, amb el meu germà per casa, de vacances, vull dir, tota la vida he tingut una pilota als peus o a la mà, no? I jo quan ho parlo, no, amb la família, els meus pares sempre em diuen és que tu de petita sempre demanaves una pilota, no? Fes la carta als Reis, doncs jo sempre posava que volia una pilota.
I tenia la gran sort que sempre me la portaven, també. És allò que em portava molt bé. Ja era una pilota de futbol o bé d'handbol? Perquè a casa es vivia amb intensitat l'handbol, tant el teu pare com el teu germà estan lligats o han estat lligats al club handbol Igualada. Per què tu et decantes pel futbol? No sé, perquè em decanto pel futbol, que ara no ho he descobert, però jo demanava, primer, evident, molt petita, pilota, qualsevol pilota, i després ja era de futbol. Jo volia jugar a futbol i m'agradava, i no sé realment encara d'on ho he tret. M'agraden tots els esports, i m'agradaven tots els esports, però jo, el meu preferit, no, era el futbol, i suposo també perquè és el que es practicava als patis de l'escola, llavors doncs, també era el que acabava doncs, disfrutant i gaudint amb els companys de classe, no? L'handbol, si no ho feies externament, tampoc no tenies potser on fer. A l'escola no, els patis, per desgràcia, en el fons, jo soc defensora del futbol, però també per desgràcia només es juga a futbol i no es juga a handbol, no? Llavors, doncs, no sé d'on m'ha vingut. És una pregunta que ens fem moltes vegades a casa, eh? Tot i que jo, el meu germà, ell juga a handbol, però jo sempre acabàvem jugant a futbol, a qualsevol pati, al passadís de casa. I ara ets de seguir les lligues de futbol, de seguir l'actualitat futbolística, o no? Perquè quins referents tenia la Marta Cubí de petita, quan el món de l'esport femení encara era molt més ocult del que és ara? Clar, els meus referents eren masculins. Jo, de fet, fins que no vaig marxar a l'Espanyol, jo no vaig descobrir les grans jugadores que existien. Sí que sentia parlar d'una Mia Hamm, no?, que als Estats Units sí que el soccer doncs, es portava bastant i senties alguna coseta, molt poc, perquè no és com ara, que tens accés a la informació tan fàcilment, i els meus referents eren masculins. Jo doncs, a casa sempre han sigut molt culers i llavors jo seguia molt al Barça, perquè a casa doncs, cada dissabte, diumenge, tocava l'estona de mirar el futbol, i era una estona que a mi m'agradava molt, perquè es feia amb amics, amb família, i jo sempre m'havia agradat molt Patrick Kluivert i Ivan de la Peña, no sé. Sempre són dos jugadors que m'havien agradat molt. Has estat una davantera destacadíssima durant la teva etapa com a jugadora, però no sempre has jugat de davantera. Vas començar com a portera. Sí, a mi m'agradava molt fer de portera. De fet, encara m'agrada. Quan fem algun partit així més de costellada, acostumo a demanar a posar-me de portera. I jo suposo que això sí que em ve més del meu pare, perquè el meu pare era porter d'handbol, i llavors suposo que, no sé, no? De sentir-la parlar, de veure... De fet, quan jo jugava amb el meu pare, jo no li feia un gol. O sigui, evidentment, la porteria ell la feia reglamentària d'handbol, no? De futbol sala. Perquè és la mida que tenia acostumat, no? Tenia la mida presa allà i jo xutava el més fort que podia. Clar, també era molt nena, eh? Però no hi havia manera de fer gol, no? Llavors, suposo, vaig agafar aquest d'allò de ser portera i m'agradava. I suposo que és una posició a la que els patis de l'escola era més ben acceptada, perquè porter no n'hi ha tants, no? Fer gols tothom vol fer gols, i porters no n'hi ha tants. Llavors jo deia, jo em poso de portera al pati, i encantats els nens que jo em posés de portera, a més la parava i era valenta, i si em tirava, em tirava, i em rascava i no passa res, doncs llavors suposo que aquí vaig anar agafant el què. Però em vaig avorrir ràpid, eh? Quan em vaig federar em vaig avorrir molt ràpid. Perquè a l'escola, quan jugaves a futbol, era tot nens i tu l'única nena? O ja era una mica mixta? Enredava a dues amigues meves a jugar també a futbol a l'hora del pati, que després al llarg dels anys m'han dit què feia jo allà jugant a futbol, no? S'enredava, però normalment era realment que érem l'única classe, no? Perquè d'una més amunt jo era la de l'Ateneu, i hi havia la Berta Carles, que llavors també el dia perfecte era quan ens tocava anar a la pista a jugar, que jugàvem, per exemple, tercer contra quart, no? Jo feia tercer i ella quart, llavors podíem jugar juntes. Sí, sí, i després us vau retrobar també a diversos equips. I ens anàvem retrobant, llavors era com, bueno, almenys som dos que volem jugar i que ens agrada. Als 14 anys és quan canvies i deixes la porteria i passes d'estar al darrere de tot del camp a estar al davant de tot, a fer de davantera. Per què aquest canvi? Perquè m'avorria de portera, perquè eren els inicis de... L'àrea era massa, un terreny massa acotat per tu, no? Sí, perquè no, xutava, no arribava, no tocava pilota potser en tot el partit. Jo soc molt nerviosa i suposo que estar-me allà quieta no ho vaig poder suportar, no? Crec que és diferent fer de porter de futbol 11 que de futbol sala o d'handbol, no? I crec que és molt diferent i de futbol 11 m'avorria. Llavors de seguida vaig dir... Jo crec que vull anar davant. Vaig tenir la sort que un dia va aparèixer Cristina Prieto i va dir, ah, jo em poso de portera. Llavors vam fer l'intercanvi i ja està.
Quan tens fitxada federada, es crea precisament en aquest any 97 i tu amb 14 anys comences a jugar al Club Esportiu Igualada de futbol femení, aquest primer equip de futbol femení que es crea a la ciutat. Com va ser obrir-se pas i fundar des de zero un club de noies que jugarà a futbol? Jo crec que va ser molt emocionant i totes ho vivim i ho hem viscut així. De fet, ara, no, a través de la meva retirada, he fet contacte amb algunes d'elles i tothom ho recorda com érem un grup d'amigues que no sabíem on anar a jugar, ens agradava el futbol i gràcies als nostres mestres d'educació física d'aquell moment, no, ens van ajudar a crear un equip i a partir d'aquí ells ja es van desvincular, simplement es van fer la trobada i llavors van ser els nostres pares qui van acabar fundant el club i estan a darrere doncs, organitzant-ho tot. I llavors ho recordem com un grup d'amigues que ens ajuntàvem i poder gaudir de jugar amb noies, perquè no ho havíem fet mai. Sempre havíem jugat amb els nois i sent minories, no? I el fet de ser totes noies doncs, era com algo idíl·lic, no? En aquell moment. Sembla estrany, però era així. I realment jo ho recordo com dels millors anys en el sentit de gaudir, de la innocència, del disfrutar. I la competició era el de menys. El que volíem era passar-ho bé i trobar-nos i poder jugar i fer el que ens agradava. Ha sigut una lluita de moltes alegries, però també algunes decepcions, o no? Bueno, de fet, els primers anys, per exemple, n'hi havia tres que no arribàvem als 14 encara, els fèiem aquell any i llavors federativament no podíem tenir fitxa d'un equip amateur i hi havia equips que jugaven contra equips que ens impugnaven el partit per l'inició indeguda, que realment penses, dius, per tres nenes que juguen que són més petites, no? Dius, ostres, i aquestes coses no les acabàvem d'entendre i després te n'adones que, clar, és que fora d'Igualada i de la comarca hi havia infinitat d'equips, infinitat de nenes jugant que desconeixíem aquí. Era com que vivíem en un altre món, potser, i això ens va obrir camí. Totes en el darrere teníem algun moment de que alguna vegada no ens havien deixat jugar, que et diuen alguna cosa per ser nena i jugar a futbol, però va ser arribar allà i això se t'oblida. I com és la integració després del club de futbol, l'Igualada? Bueno, de fet, no ho fèiem tan malament, no? Que vam anar pujant de categories any rere any, no? I amb els diferents entrenadors que vam anar tenint, fins que ens vam plantar a Segona Nacional. I clar, els pares aquí ja van dir, ep, això es comença a posar una mica seriós, aquí som un grup de pares, anem a preguntar novament, no? Perquè a l'inici del 97 que es va fer, l'Igualada va dir que no, clar, era una cosa tan nova que no critico pas l'Igualada, ho entenc, era una cosa nova, i van dir, no, noies aquí no. Llavors van tornar a picar la porta, no? I dir, escolta'm, és que tenim aquest equip, que ho fan força bé, que estan ja a segona divisió, i a veure si podeu... I sí, van dir que sí, van integrar, i a partir d'aquí doncs, jo crec que ja ha canviat molt les coses, no? I una nena de 14 anys, quan explica que juga a futbol femení, tu deies en una ciutat on no hi havia cap equip, ni en una comarca on no hi havia cap equip federat de futbol de noies, quins són els comentaris que sents? Hi ha acceptació en la societat en aquell moment, o hi ha mirades d'estranyesa, o com es rep? Realment et miraven raro, volem dir. I jo crec que molta gent pensava, ja se li passarà, no? Ja se li passarà aquesta falera pel futbol, ja, després ja s'entrarà, no? És com, ja s'entrarà, ja m'he centrat en el futbol, no? Dona, i amb una carrera professional exitosa com a jugadora de futbol. Ja m'he centrat i jo crec que, jo tinc la gran sort que a casa meva, jo crec que ho han vist tan clar, que tenia això entre seia i seia, i que jo volia fer això, i que m'agradava molt i m'ho passava molt bé i ho guardia, que mai m'han posat cap entrebanc, i llavors jo tinc el que dic, la gran sort del recolzament de casa. Jo però sé que hi ha cases que no, això no acaba d'entrar en les ments de la gent, no? I no veuen bé que una noia estigui jugant a futbol quan hauria de fer altres coses, no? Bueno. I per què això? Per què no es veu normal que tant pugui jugar a futbol un noi com una noia? Perquè el futbol és un... Era territori homes, no? Sempre, tota la vida, de los domingos al futbol i anaven els homes i les dones no podien entrar. Antigament, als camps de futbol les dones no podien entrar, no podien ser socis d'un club. Moltes coses, vull dir, crec que com a societat anem millorant i és un esport molt masclista en el que era com l'espai dels homes van al bar i miren el futbol i desconnecten de la dona, no? I perquè la dona no es veia com a una persona que podia fer coses, sinó com
com a un complement. I jo crec que ara ja no som un complement, sinó que ens agrada participar activament de les coses i llavors això ha anat canviant, ha anat canviant. Però bueno, sempre s'ha dit que si mani machos, que si l'esport, el futbol femení no és ni femení ni és futbol. Bueno, jo he sentit de tots els colors i bueno, per una orella m'entra per l'altra. Per tant, has d'estar al teu món i seguir el que vols fer. Total. Clar, perquè en bàsquet o en atletisme o en tennis sí que són esports on potser la societat ha acceptat de més enrere que hi hagués noies practicant-lo. Per què en el futbol aquesta reticència? Clar, jo de gran he fet una reflexió i segueixo fent-la i a veure si algú té resposta. Els jocs escolars abans es practicaven potser més, fins a més edat, ara ja de seguida ja els nens i nenes van als clubs i es federen i això, no? Però abans els jocs escolars jugàvem fins als 12, 13 anys, no? I a mi em feien sempre escollir, bueno, escollir no, era els nens futbol i les nenes bàsquet, no? I segueixo sense entendre-ho, perquè per què les nenes bàsquet si després en el fons també la potència està en els nois bàsquet, no? El que s'acaba promocionant més, el que acaba sortint a tot arreu són bàsquet i nois, o sigui, les noies... Estic contentíssima que de tant en tant Esport 3, Teledeporte, ens doni partits de primera divisió del bàsquet femení, m'agrada, me'ls miro, però no ho acabo d'entendre, no? Per què feien aquesta divisió? Sí, sí, per què en el futbol hi ha aquesta barrera? Clar, per què futbol nois i bàsquet noies i... Bueno, no sé, llavors el que feia, doncs, jugava a bàsquet amb les noies perquè ja tenia les amigues i m'ho passava bé i els esports m'agraden, i després, doncs, jugava amb els nois, però clar, era l'única noia, l'entrenador havia de demanar permís a l'altre equip si jo podia jugar, perquè clar, el reglament no estava escrit ni... Bueno, no s'havien ni plantejat, crec. No és que no estigués, és que no s'havien ni plantejat. I llavors, pues, aquest doble joc sempre l'he hagut de fer, no? Parlarem de la teva experiència més enllà d'Igualada, amb la trajectòria que has fet en altres clubs a la primera divisió, però seguint en Igualada i en el futbol femení, han passat més de 20 anys, d'aquell 97 estem al 2018, 21 anys, després de tot aquest temps de ser el primer i únic equip de futbol femení, no només a Igualada, sinó a la comarca de l'Anoia, i veure que el 2018, quan tu has tornat a l'Igualada de futbol, hi ha equips femenins a totes les categories del club. Què és el que sents? Jo estic contentíssima, contentíssima en poder veure nenes de 7 anys, 8, poder gaudir del futbol, tenir companyes que siguin noies que volen jugar a futbol, no? Que no passi res perquè nenes juguin a futbol. I és més, i és una cosa que sempre he dit, el motor del futbol femení és que qui està allà és perquè vol, o sigui... Els nens moltes vegades al futbol és perquè el papa o la mama t'hi apunta com a extraescolar, no? Una nena l'apuntes perquè és pesada i et diu que vol jugar a futbol, no? Llavors és una mica el motor i veure nenes ja poder competir, poder disfrutar, jo realment pues, m'orgulleix de que Igualada pugui tenir tants equips, perquè té molt bona base, a més no és que tingui molts equips, és que a més ho fan molt bé. No? Queden entre les 3-4 primeres de la seva lliga i dius, ostres, això... estem fent bé les coses, no? O estan fent bé a l'Igualada les coses. I nenes que segurament tenen Marta Cubí com el seu referent, que si no arriba a ser per diverses Martes Cubís, aquelles primeres jugadores del primer equip al 97, potser la realitat seria una altra. Clar, jo crec que les petitones, Marta Cubí saben qui és perquè ara he tornat, si no potser ni ho sabrien, però hi ha el terme mig, no?, dels juvenils, amateurs d'inici, doncs que sí, que em coneixen perquè porto molts anys voltant i al final doncs el nom sona, però m'agradaria algun dia agafar les petitones i explicar-los de, doncs abans, no?, fer una mica de iaia, Abans, clar, nenes... No és tan abans, és 20 anys enrere només, que el que ara avui sembla normal a les files del Club de Futbol Igualada i tants altres clubs, fa només 20 anys era una excepció absoluta. Sí, clar, però hi ha tantes coses en 20 anys que... No sé, m'agradaria explicar-los i... Bueno, de fet, amb l'amateur ho he fet, eh? Pues això, tal, això, qual... I de vegades em diuen, calla pesada, no? Però perquè valorin on són i què tenen, perquè no és fàcil, hi ha hagut una lluita de molta gent darrere per aconseguir-ho. Comences la teva etapa com a jugadora de futbol a l'Igualada i després el 2003 és un any clau per tu quan fas el salt professional amb el fitxatge que et fa l'Espanyol on hi passes 6 anys de la teva etapa com a jugadora. Com és fer aquest salt professional? Què et passa pel cap quan has de decidir amb 18 anys
si et dediques a això o no et dediques a això. Per mi el salt no va ser professional, per això, o sigui, internament no era professional. Per mi van ser uns anys que a l'Igualada tot anava molt bé, gràcies a l'Igualada vaig poder anar a la selecció catalana i llavors em van arribar ofertes, no? I l'oferta més potent que tenia era de l'Espanyol, no? A primera divisió. I jo sóc una mica cabuda, tossuda, i va dir, si hem de fer el salt, el fem ben fet. A tornar sempre hi soc a temps, no? I em vaig atrevir a poder anar a un equip de primera, però professional en el sentit econòmic, no. De fet, el pis, vaig haver d'anar a viure a Barcelona, el pis me pagaven els meus pares, els desplaçaments, el menjar, tot d'allà, corria a càrrec meu, per tant... Però era un repte esportiu i vaig tenir la sort de poder-hi quallar una mica i poder tenir l'estabilitat d'estar-hi 6 anys i poder-ho aprofitar al màxim i aprendre moltíssim de les grans jugadores que vaig començar a descobrir que hi havia a tot l'estat. I la Lliga, no, primera divisió, jo és que ho veia tan lluny perquè és que no m'ho havia plantejat mai. Jo sempre havia dit que volia ser futbolista, però en el fons pensava, bueno, seré futbolista perquè jugo a futbol, però no per viure-hi, no? I mica en mica doncs vas creixent. I sí que al final l'Espanyol doncs et donava alguna cosa per poder anar vivint, però bueno, jo sempre dic que econòmicament hi he perdut diners, no? El fet de viure a Barcelona ja et suposa molts gastos, però jo em considero professional en el sentit de que m'hi he dedicat 100%, a part d'estudiar, que mentre anava estudiant, però m'hi he dedicat 100%. 4 entrenos, desplaçaments, cuidar l'alimentació, cuidar què fem, què no fem, descansos... No? He perdut moltes coses com sortir tant amb els amics, però crec que n'he guanyat moltes altres. Acabes l'etapa a l'Espanyol amb un final una mica abrupte, llavors et fitxa el Futbol Club Barcelona. Aquest final a l'Espanyol també és una mostra de que l'alta competició esportiva és molt cíclic, tant pots estar a dalt de tot com pots sentir-te no recolzat pel teu propi equip? Sí. Estàvem molt professional, dins que no ho érem, no? Econòmicament, però érem molt professional i els cicles s'acaben i a vegades no s'acaben de la manera esperada, però s'acaben. Jo crec que el que hem de fer és doncs, aprendre dels errors, aprendre del que passa i seguir endavant. I molt contenta de poder estar un any al Barça i molt orgullosa del que vaig fer els 6 anys a l'Espanyol. I com recordes la teva etapa al Barça, un club que ja t'havia intentat fitxar el 2003? La recordo com un gran any amb un club que... O sigui, el salt va ser anar a un equip inferior, vull dir, l'Espanyol era molt millor que el Barça en aquella època, no? I va ser reviure les ganes de la gent de créixer, de fer. Crec que era un grup de gent i un club que volia, tenia moltes ganes de créixer, no sabia encara, no?, com acabar-ho de fer, i crec que vaig poder col·laborar amb el que vaig poder, amb el meu futbol, amb els meus gols, amb la meva actitud, el meu caràcter, no?, a tenir potser una mica de més d'actitud guanyadora, no?, de creure-s'ho. I de fet crec que al llarg de la temporada doncs, vam començar a guanyar la Copa de Catalunya contra l'Espanyol, els derbis, un el van perdre però l'altre el van guanyar, cosa que fins ara no havia passat, no?, sempre guanyava l'Espanyol, i la Copa de la Reina vam quedar terceres. Jo crec que va ser l'inici al Barça que estem ara, no? de creixement. I aquests clubs que tenen tan mimats i tan cuiden tant els seus primers equips masculins, com ho fan amb el primer equip femení? Clar, és diferent. A veure, Barça i Espanyol no tenen res a veure en el que fa cuidar el femení. Vull dir, jo a l'Espanyol no tinc cap mena de queixa pràcticament en com ens cuidaven i el tracte que rebíem i sobretot de l'afició perica, com es va volcar amb l'equip, sobretot els anys, no?, que tot funciona i que guanyàvem, no? Però jo crec que estava volcadíssima l'afició i això sempre és un gran reconeixement, no?, de la feina que estàs fent com a jugador, que et vinguin a veure, doncs, ostres. Però el Barça sí que és veritat que es notava que ja era un club molt més gran, que mou moltes coses, i allà sí que érem molt petits, l'equip femení, no entrenàvem a la ciutat esportiva encara, només un dia a la setmana, els altres dos entrenàvem un camp que hi ha al costat, que no és de gespa natural i no estava cuidat, per tant,
hi havia moltes lesions per culpa d'on entrenàvem i deies, ostres, no? Però bueno, mica en mica doncs, et van donant roba, que fins ara no et donaven, vas aconseguint, jo crec que és una lluita a poc de que el Barça vegi que allà hi podia fer, no? I crec que s'ho van creure, van creure i mica en mica, doncs, la temporada vam acabar que entrenàvem ja els 3 dies que entrenàvem, perdona, sí, 3 dies dels 4 que entrenàvem a la ciutat esportiva, bueno. I teníeu contacte amb els jugadors del primer equip masculí, amb els vostres iguals, diguéssim, no, dins del mateix club, o són atmosferes diferents? És completament diferent. Ells estan tancats, quan hi eren ells, tot barrat i no es pot passar, ni mirar, ni... Això és un altre món. Ha jugat en aquesta primera competició, alta competició en el món del futbol femení, no només a l'Espanyol i al Barça, sinó també al Sant Gabriel i al Levante Les Palmes. Hem parlat de com era el món del futbol femení a Igualada i a la comarca amb els teus inicis. Quan has tastat l'alta competició? Quina importància es dona al futbol femení? A l'alta competició? Jo crec que la importància es li dona a cada club. Cada club li dona la importància que creu que li ha de donar i he estat a clubs molt diferents, més familiars, més professionals, més... I cada club ho viu d'una manera diferent, no? Estan a primera divisió, ho viuen els clubs molt diferent. I quan voltes per camps de tot Espanya i has estat en contacte amb altres aficions o altres jugadores o mitjans de comunicació, quin és el tracte que rebeu les jugadores d'alta competició del futbol femení? Clar, és que el futbol, si el comparem amb el masculí, és que ens anem a una realitat que per mi no és ni sana, eh? Vull dir, però ni punt de comparació, ni punt de comparació en un masculí o un femení. Sí que hi ha clubs, doncs, per exemple, l'Atlètic de Madrid, que realment sempre ha professionalitzat molt, quasi sempre, ha anat amb un fotògraf, ha tingut preparador físic, ha tingut un nutricionista. Nosaltres a l'Espanyol no teníem nutricionista, no teníem fotògraf, bueno, era l'entrenador i el preparador físic segon i ja està, ja s'ha acabat, no? I en canvi hi ha clubs que ja van amb el doctor i dius, ostres, genial, doncs jo he estat a equips que no teníem ni fisioterapeuta, no? I dius, i estàvem a primera divisió. Clar, hi ha equips que viatges com pots d'un lloc a l'altre, n'hi ha que vas amb avió o amb AVE, clar, és molt complicat i diferent i les realitats són molt diferents perquè... Ja et dic, no tots són professionals, no tots poden donar tant i l'economia es nota molt, l'economia es nota molt, però sí que els mitjans de comunicació sí que intenten dins de cada zona, dins de cada lloc on vas a jugar per tot Espanya, doncs n'hi ha que s'ho prenen com una mica més en sèrio, no? Que surten a portades i n'hi ha que doncs, has de buscar allà en petitet per trobar el resultat de la setmana. Clar, és... Tu que coneixes aquest món, quins reptes creus que té per endavant? El futur, com el veus? Si en els darrers 20 anys hi ha hagut aquesta evolució que dèiem a Igualada i a la Noia, a nivell general, molt més enllà, què passarà en els propers anys? O què t'agradaria que passés? Jo crec que ja està canviant i espero que segueixi així. Jo crec que a primera divisió hi ha hagut una gran inversió per part d'Iberdrola, que ara és Lliga Iberdrola, que ha posat molts diners, però també el que està fet és que cada setmana tinguem un o dos partits per gol o per veïn i que es poden veure, que això sempre és importantíssim, no? Jo sempre dic que això és una roda que es mossega la cua, no? La tele no vol que sortim perquè no ens veu ningú, o sigui, no interessa ningú, però si no sortim per la tele segur que no interessa, no? O diaris, o bueno, tot això funciona igual. I realment està creixent l'expectació, ja no es veu tan raro que una noia jugui a futbol. Veus gent a camps que, doncs, mira, anem a veure un partit, ah, mira, juguen noies, i s'hi queden. No? Abans era com, ui, noies, no, i marxo. I jo crec que el que té el futbol femení és que qui el veu li agrada i hi torna. No? Moltes vegades diem, entre les jugadores diem, ostres, veniu-nos a veure i veureu que no, tan malament no ho fem, no? Perquè tenen unes expectatives bastant baixes. I llavors jo crec que està canviant. A segona tenim la Federació Catalana amb la campanya Orgullosa, que també està donant ajudes econòmiques als equips perquè puguin ajudar en desplaçaments a les jugadores o en, ni que sigui en pagar un fisioterapeuta. Totes aquestes ajudes econòmiques doncs, sempre fan que tot creixi. Si tot creix, l'interès creix, per tant, els mitjans també els interessarà més. Parlem de la teva concepció del futbol. Què és per tu el futbol? Futbol és la meva vida. Per mi el futbol ha sigut el fil conductor de tota la meva vida i en el fons jo crec que ho seguirà fent. Vull dir,
vaig néixer jugant a futbol i moriré jugant mentalment a futbol, no? I quins valors creus que t'ha donat el futbol? Jo crec que m'ha donat sobretot constància i sacrifici, molt d'esforç i jo crec que un esperit mentalment col·lectiu, no? De treballar en equip, de que tots som importants, de que ens hem d'intentar entendre com sigui i som companys, som amics, però jo crec que això ho he extrapolat del futbol i ho he portat al meu dia a dia. Has jugat molts partits, alguns els heu guanyat, altres els heu perdut. Què s'aprèn en la victòria i en la derrota? Jo crec que sempre, bueno, saber guanyar és més difícil que saber perdre, no? I jo crec que és important també ensenyar-ho i vivim en una vida competitiva, no? Jo als meus alumnes moltes vegades els dic, no vull que competiu entre vosaltres, però és que a vegades guanyes i a vegades perds a la vida i funciona així, en l'esport és el clar exemple, no? I doncs he après a perdre, a saber perdre, l'orgull aquest, guardar-me'l, no? I pensar amb els altres, no? Amb els altres, i al guanyar, doncs, també pensar amb els altres, no? Amb qui he perdut, doncs, tenir un pensament en aquell moment i després ja, sí, que ja ho celebres, no? Però crec que de tot s'aprèn, i hi ha moltes maneres de perdre, hi ha moltes maneres de guanyar, i això també s'aprèn, no? No és el mateix perdre d'un a zero a l'últim minut o perdre de 4 o 5-0, no? De tot s'aprèn. I l'equip, com, què passa al vestuari, com es conforma un equip de noies que juga a l'alta competició? Hi ha molta pressió, no hi ha molta pressió fora del camp? Com es gestiona aquest equip humà? Jo crec que, bueno, no he estat en un equip o en un club que ens posés molta pressió. D'inici de temporada diguessin, heu de guanyar, tal, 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 no? No m'hi he trobat. Suposo que si marquen això, no? Per exemple, un Barça femení ara mateix, que jo crec que ja li marquen, no? Has de guanyar la Lliga, la Copa de la Reina l'has de guanyar quasi-quasi i has d'arribar a semifinals de la Champions, no? Jo crec que això, treballar amb aquesta pressió és molt complicat. Sí que el bo és que els objectius els els hem marcat nosaltres mateixos, els equips que he estat, no? L'equip mateix acaba marcant on vol arribar. I jo no puc dir aquí a l'Igualada, no, començar la temporada i dir guanyarem la Lliga. Si volem fer això, hem de canviar coses, no? Potser, doncs, tothom entrenar, tothom... hem d'ampliar els dies d'entrenament, hem de cuidar molt més com mengem, no? Si vols arribar a un objectiu i te'l marques aquí, doncs a darrere hi ha una feina. I llavors, jo crec que hem aconseguit, els equips han estat grans coses, doncs perquè ens hem implicat 100% totes des del principi. I llavors, això és el que et fa arribar i, com ho hem decidit entre totes, fa equip. Has fet molt gols, fins i tot va ser la màxima golejadora d'una de les lligues que has disputat en una de les temporades amb l'Espanyol. Quan es fa un gol, què se sent? Hi ha molts tipus de gols. No sent el mateix en tots els gols, però sí que es sent una satisfacció. Jo ho sentia com la culminació de la feina que feia tothom. Jo era l'encarregada de fer-lo, no? I quan tens la ratxa de 2 o 3 partits que no marques, la pressió te la poses, però jo no me la posava en o que dolenta o que... No, és... Ostres, l'equip em necessita. Necessiten els meus gols i ells estan fent la feina i jo no estic fent el que em toca, no? I jo crec que un davanter, una davantera ho ha de viure així, el culminar la feina de tothom. Per mi els davanters que és... El gol meu, no? Soc jo, mèrit meu, no. De fet, jo moltes vegades estava més contenta de poder donar una assistència i de fer el gol, no? D'aquest esperit col·lectiu i de la feina de tothom ben feta, doncs és important. Però sí que, clar, tens el moment aquest de glòria de descarregar tot el... No? Potser la pressió del partit, la tensió, la descarrega en aquell moment de celebració del gol de... Per fi, no? Hem fet el gol, noies, som-hi. I quin és el segell, Marta Cubi? Quin és el teu estil que t'agrada, o els teus tipus de jugada que t'agraden, o els teus tipus de gols que més t'agraden? Clar, ja fa anys que m'han posat allà de central i faig pocs gols, però en segueixo fent, eh? Però sí que jo, quan jugava de davantera, era jugadora d'un, dos tocs, jo sempre he dit regatejar, no en sé, però tampoc ho he necessitat, no?
Vull dir, si fos extrem, potser sí que necessitaria tenir més un contra un, però era jugar d'esquenes, tocar de cara, marxar, pilota a banda, centro, remats. De fet, ara els gols doncs, els segueixo fent de remats, no? Pujo a faltes, pujo a corners i remato. I jo crec que aquest era el meu joc, no? De un, dos tocs, jugar fàcil i jugar de col·lectiva. Hem parlat del futbol masculí, del futbol femení, de la igualtat que hi ha d'haver, perquè en principi les normes són les mateixes, la pilota és la mateixa i el camp és el mateix, però hi ha una manera d'entendre el futbol en masculí que sigui diferent a la manera d'entendre el futbol en femení, o no? Bé, és que jo considero que juguem diferent, però per raons fisiològiques. Vull dir, els homes tenen molt més, molta més força i la força és velocitat, la força és salt, la força és desplaçament, no? I llavors, és diferent, el futbol femení potser és una mica més lent, potser no arribem tant xutant i canviant l'orientació d'un costat a l'altre, i doncs tenim altres estratègies, no? Doncs juguem més per dins, toc, toc, i anem d'un costat a l'altre, no? No hi ha tant contacte, potser. No sé, és diferent. Jo convido, si algú que no ha vingut mai a un partit de futbol femení, que un dia s'apropi les comes i ens vegi la temporada que ve. A mi no em veurà la banqueta, però perquè ja veuran les companyes, no hi ha problema. I veuran que és diferent, però en el fons l'objectiu és el mateix. No? La pilota entri a la porteria contrària i que la teva no entri cap. No? Llavors, per què la correcta és el que fan els homes? No? Si haguéssim començat als Estats Units, és al revés. Això em sembla supergraciós. Als Estats Units diuen que els homes no saben jugar a futbol, no? Perquè, clar, estan acostumats de tota la vida a veure les dones jugar a futbol perquè són les que practicaven aquest esport. I ara que han començat els homes, diuen, no, és que el futbol que jugueu vosaltres no ens agrada. I els aficionats van a veure el femení i el masculí no. Però, clar, això és cultura. És el que t'han ensenyat de petit, que en teoria el que veuen a la tele, allò és el futbol. Això passa molt amb el tennis, també. Juguen molt diferent un partit de masculí que femení, perquè la força, el desplaçament és molt diferent. Llavors, clar, et diuen, no, això no és tennis. Bueno, és el com entenem nosaltres el tennis i com el podem practicar, no? I si el futbol no existís, quin esport practicaries? Suposo que bàsquet. O t'inventaries el futbol? Me l'inventaria, jo crec que me l'inventaria segur, però jo crec que bàsquet per facilitats d'accés. Vull dir, tot m'encaminava en que si una noia volia fer esport havia de fer bàsquet, no? Doncs suposo que m'haguessin fet bàsquet. O m'hagués anat al Vilanova d'handbol perquè l'Igualada no tenia femení en aquell moment, havia tingut però d'aquell moment no, i el meu pare m'hi volia apuntar, per això ho sé, i m'hagués anat al Vilanova del Camí a jugar handbol, no ho sé. Jo m'agrada tots els esports, veure'l jugar, i llavors és com... És difícil aquesta pregunta. Ara que has tornat a estar vinculada amb l'esport d'Igualada, més enllà de masculí i femení, que això ja ho hem comentat, l'esport en general, quina salut creus que té a la ciutat d'Igualada? Jo crec que té molt bona salut. Jo crec que hi ha molts clubs que fa molts anys que treballen, que tenen cada vegada més base i... Jo crec que això doncs, dona molta riquesa. Qualsevol nen o nena que surti i vulgui jugar qualsevol esport que se li passi pel cap, jo crec que té accés aquí a Igualada. Llavors, això és important, no?, de poder oferir el ventall de tots els esports. Segur que n'hi ha que no, perquè n'hi ha més esports que grans d'arròs, eh? Però, ostres, el bàsquet Igualada està fent una gran feina, el vòlei Igualada fa una gran feina, l'handbol, no? Conec més, no? Potser el futbol, segur que em deixo molts esports que competeixen i fins i tot més individuals, no? Doncs l'atletisme o la natació, vull dir, estic convençuda que n'hi ha que desconec, però que estan fent feina i hi ha l'oferiment, que abans potser no hi era, no? No podies fer tantes coses, era més limitat. I ara jo crec que hi ha una gran feina darrere de molts anys, de molta gent, i m'agrada més a més que cada vegada hi ha més femení, no? Ja sé com vas dir que no m'ho preguntaves, però que també hi ha l'oferta femenina, no? L'oferta masculina potser sempre hi ha sigut, no tant a nivell base, jo crec que a base s'ha fet molta feina, i ara hi ha l'oferta femenina.
Acabem l'entrevista. Hem dit que has penjat les botes després de tots aquests anys de trajectòria de futbol, gairebé una dècada federada en equips de futbol i jugant altres competicions. El 22 d'abril va ser l'últim partit de Lliga, el 17 de maig l'eliminatòria de la Copa Catalunya. Després de jugadora, entrenadora. Què faràs la temporada que ve exactament? Bueno, la veritat és que he estat molt a gust a l'Igualada aquestes dues temporades. He tingut el Jordi d'entrenador i ens hem entès molt bé. Jo crec que he sigut una mica la seva mà dreta dins del camp. A mi m'agrada molt parlar de futbol i ell també, no? I llavors hem fet un bon vincle i em va oferir, després d'insistir-me diverses vegades, segur que plegues, segur que plegues, no? Jo, sí, Jordi, plego, segur, tinc decidit. Llavors em va dir, doncs, si ho has de deixar, volem que segueixis al club. I de fet, el Francesc Jorba, el president, doncs, també m'ho ha fet arribar, no? Ens agradaria que seguissis al club. I el Jordi em va oferir, ostres, doncs, m'agradaria molt que fos la meva segona i em donessis un cop de mà a portar l'equip. I la veritat, no vaig dubtar-ho en cap moment. Crec que no podia tenir una oferta millor i amb moltes ganes. Per tant, l'any que ve, segona entrenadora, sí, del primer equip del club de futbol Igualada femení. Sí. Hem deixat pel final la pregunta més important. Per què has penjat les botes? Quan va ser prendre aquesta decisió? Jo aquesta decisió la vaig prendre al final de temporada passada. Perquè crec que mentalment la meva ment, no, ja ha arribat al tope del que podia donar a nivell futbolístic. Jo crec que físicament, més o menys, m'he mantingut bé, m'he mantingut activa, no? He anat suplint potser mancances més físiques de velocitats en altres coses, en col·locació, però l'any passat vaig acabar cansada mentalment, se'm feia dur l'entrenar, el jugar, el competir, caps de setmana aquí, caps de setmana allà. Sempre he fet doble funció d'entrenar i jugar, això sí que és veritat, durant tota la meva carrera he entrenat equips, ni que sigui de futbol base o amateurs, i entrenar sempre m'ha agradat molt i jo crec que he intentat aprofitar al màxim el que em donava de jugadora, però ha arribat a un punt que ja en tenia prou. Llavors vaig decidir que la temporada aquesta que hem acabat ara, no?, que seria la meva última, i l'he gaudit moltíssim. L'he gaudit moltíssim perquè des del principi sabia que era l'última i jo quan prenc una decisió sóc molt tossuda i m'he mantingut, no? Hi ha gent que es pensava que diria, bueno, ja s'ha passat, estàs bé, no? Feia gols i jugava, llavors la gent, bueno, potser no es retira. No, és la decisió que tenia i crec que no me'n penediré. Perquè per la ment què hi passa? Perquè molts jugadors es retiren quan veuen que el seu cos no respon, però fer-ho al revés, quan el teu cap està massa ple d'això, el cos podria seguir tirant, però dir no, paro? Bueno, perquè jo per mi el futbol desgasta molt mentalment, en el sentit d'implicació, d'esforç, no?, de concentració. Jo crec que això ja ho he fet molts anys, han estat 21 anys, 20, 15 al nivell, i llavors desgasta moltíssim. I a mi ara mateix ja em compensa més la faceta d'entrenar que de jugar. Potser el jugar no ho gaudia tant. A l'estar entrenant jo com a jugadora no ho gaudia igual que quan estava entrenant a l'amateur B, allà l'hora abans d'entrenar jo, no? Jo aquest any realment venia a les Comes, entrenava a l'amateur B i després entrenava jo. Doncs jo després d'entrenar a l'amateur B jo ja m'hagués anat a casa, no? Ja havia fet el que havia de fer, no? L'última pregunta que fem a tots els convidats sempre és la mateixa, fent honor al nom del programa, que es diu La Plaça. Els demanem quina és la seva plaça preferida, amb quina es queda Marta Cubí. Doncs em tiro cap a Barcelona, perquè són molts anys, però tiro per la plaça Osca de Sants, que si algú no hi ha anat mai, que hi vagi, que trobarà un ambient genial. Doncs ens quedem amb aquesta plaça del barri de Sants de Barcelona. Marta Cubí, jugadora de futbol igualadina, moltes gràcies per haver-nos acompanyat a La Plaça. Una de les fundadores del futbol femení a la ciutat d'Igualada i a la comarca de l'Anoia. Amb aquell primer club, el 97, va començar tota una trajectòria d'èxit que l'ha portat fins a la primera divisió estatal, amb l'Espanyol, el Barça, el Sant Gabriel i també el Levante a Les Palmes, i ha tornat aquestes dues darreres temporades a Igualada a disputar les dues últimes temporades de la seva carrera. Coincidint amb la seva retirada, l'hem volgut tenir a la plaça de Canal Taronja per haver repassat la seva trajectòria i apuntar el que ve ara. Molts èxits amb aquesta nova etapa com a segona entrenadora del primer equip femení de l'Igualada.
Moltes gràcies per convidar-me i sí, esperem que seguim amb molts èxits i amb molt de futur. I a tots vosaltres us esperem la setmana que ve amb una nova edició de La Plaça aquí a Canal Tronxa Noia. Que vagi molt bé i fins dimarts.